El Caire, Egipte, 1909. 11 de juny de 1909. Estimat diari, primer de tot em presento. Em dic Sara Fort. Vols saber com sóc? Tinc els cabells ben negres i molt llargs i els duc sempre pentinats en dues trenes. Els ulls jo els veig de color blau fosc, però em sembla que això depèn de la llum. I el nas no ho sé, més aviat és rodó i petit. Vaig néixer a Chicago i ara visc a Egipte. El pare diu que m'hi acostumi perquè ens hi quedarem una bona temporada. Es diu Philip, la persona que m'estimo més del món. Avui és el meu aniversari i tu, diari, ets el regal que m'ha fet en Salacot. En Salacot és un amic d'en Philip. Tothom li diu així perquè sempre em porta un de posat. Ei, és un barret. I jo crec que no se'l treu ni per dormir. De vegades viu amb nosaltres i de vegades no. Això és perquè treballa amb arqueòlegs i sovint passa molt de temps fora del Caire. Quan torna, sempre em porta algun regal, encara que no sigui el meu aniversari. Avui ha estat un dia molt maco. Quan ens hem llevat, el pare i en Salacot ja havien preparat una cistella de pícnic. Era molt estrany perquè avui hi havia escola, però en Philip ens ha explicat que ahir ja ho va arreglar amb el director. Hem esmorzat molt de pressa i en Salacot ens ha portat amb el seu automòbil fins a les piràmides. Primer, els grans no ens volien dir on aniríem, ens volien fer una sorpresa. Quan ens hi acostàvem, que ja es veien de lluny, el Fosc s'ha posat tot content. Ara t'he d'explicar qui és el Fosc. És el meu germà egipci. Fa un temps el vam conèixer a prop de les piràmides i va resultar que era un nen esclau. Quan treballava molt, el seu amo el deixava anar a l'avinguda de les piràmides, i això que era molt lluny d'on vivien, i es posava a dibuixar les fins de Giza. El cas és que vam decidir adoptar-lo, i jo ara tinc un germà. Ja t'explicaré un altre dia com va anar. En fi, ens ho hem passat pipa. Hem jugat amb la sorra, ens hem enfilat els blocs de pedra, i el Fosc m'ha fet un dibuix preciós de les fins. En sap molt de dibuixar. En Philip, li dic Philip al pare perquè el Fosc li diu pel nom, i si ell ho fa, jo també. M'ha dit que portarà el dibuix al fuster perquè li faci un marc ben bonic i el penjarem a la paret. No us acabo de llegir tot el capítol, perquè aquest capítol, que és el primer d'aquest llibre, acaba d'una manera una miqueta trista, però no us preocupeu que després ja en el següent capítol la cosa remunta i ja ens trobem amb una història més alegre. Aquest llibre, que es diu El quadern d'Osiris, és un dels llibres que porto a la Fira de Frankfurt 2018 i és un dels llibres que a mi m'ha agradat més perquè m'ha fet posar en la pell d'una nena i explicar totes aquelles coses que li passen a una persona una mica joveneta. Llavors, això sempre va bé perquè quan ens fem grans tenim tendència a descuidar-nos, que hem estat nens, i jo ara amb aquest llibre m'he tornat molt nena també. Després, quan es facin grans aquests nens, ens els trobarem en aquest altre llibre que es diu La reina Faraó. Aquest, de fet, vaig escriure primer La reina Faraó que no pas El quadern d'Osiris, però és que El quadern d'Osiris va néixer d'una manera molt natural perquè a mi m'agradaven molt aquests personatges de La reina Faraó i jo els volia veure com eren quan eren uns nens que s'acabaven de conèixer. Llavors, aquí l'aventura és una mica diferent, en Philip no hi és, en Philip és als Estats Units, però el Fosc, que és un arqueòleg molt reputat, o sigui que té molta fama, i en Salacot és el seu ajudant. En Salacot és un militar d'origen anglès, que després sabrem que va haver de marxar de la Índia, que era on estava servint, per una cosa que era mal feta, però que era més ben feta que mal feta. I llavors ell se'n va anar a viure a Egipte i a Egipte s'ho va passar molt bé. En aquí, un descobriment que fan en el Fosc i en Salacot els farà viure molts perills. La Sara se'ls afegirà una mica més tard, ja gairebé a mig llibre, i tots tres viatjaran molt per Egipte l'any 1925 ja. Recordeu que el quadern d'Osiris començava el 1909. I tots tres viuran moltes aventures. El llibre potser no acabarà bé del tot, però tampoc acabarà malament. Llavors espero que tots dos llibres, si teniu l'oportunitat de llegir-los, us agradin molt. I jo us convidaria que si us agraden molt, o si no us agraden també i llavors m'expliqueu per què no us agraden, doncs que m'envieu un correu electrònic o que ho compartiu
en la xarxa social que considereu oportú i que en puguem parlar, que seria molt maco i molt divertit. Moltes gràcies.